prenc la decisió de llegar el govern dels comtats de Barcelona, Girona I Osona a la meva estimada esposa Ermessenda I al meu fill, Berenguer Ramon, perquè n'exerceixin junts el govern. Un traïdor al Consell. Com ha pogut passar? No és moment de lamentar-se. El teu pare ens va deixar el govern a tots dos. I qui l'ha exercit fins ara? Només tu! Un bon vassall acata les ordres del seu senyor. Si tingués un bon senyor, seria un bon vassall. He de donar exemple I demostrar que sóc capaç de plantar cara als meus enemics, encara que siguin de la meva pròpia sang. A donar suport al teu fill si s'aixequés en armes contra tu. Estàs segur? Que passi una desgràcia. Penses que pots comprar el meu perdó? Puc refiar-me a ningú. Mare, quin temps. Quedat sols tu I jo. Ara et prometo l'unitat de Girona. Perdràs l'amor de tots els que t'estimen. Estàs sola.